L'any 1996 va néixer la Fundació Universitat Empresa de les Illes Balears, una entitat per al foment de la investigació, la formació, la innovació, l'ocupació, la cultura i l'esport. Van crear la Fundació Universitat Empresa l'any 1996, dia 29 d'abril de 1996, com a resultat d'un compromís electoral que havien contret quan van fer la candidatura el 1995. Aquesta fundació bàsicament volia reforçar el lligam entre universitat i societat i ho ha fet en dues línies importants, una amb el tema de la transferència dels resultats d'investigació, amb la innovació, i la part amb el tema de formació amb els títols propis. Però, a més, s'ha incorporat més tard la gestió de la fundació, de la residència i també de les instal·lacions esportives. Els inicis de la Fundació foren a la vegada il·lusionants i complicats. Il·lusionants perquè era una cosa nova i complicats precisament perquè era una cosa nova i no hi havia experiència. Ens varen recolzar amb altres fundacions espanyoles a través de la xarxa de fundacions i a partir de la seva experiència i de les nostres necessitats varen poder elaborar un catàleg de serveis que més o manco és el que encara mos funciona. Durant aquests anys, un dels objectius més importants han estat el foment de la innovació i la transferència dels resultats de la investigació. Els principals reptes de l'OTRI són fonamentalment aprofundir en les relacions entre la comunitat científica universitària i el seu entorn socioeconòmic, de tal manera que puguem cada vegada més donar suport en el creixement i a la innovació de les Illes Balears. D'altra banda, aquests reptes de l'OTRI s'intenten assolir reforçant cada vegada més la nostra capacitat que tenim en donar suport a la creació d'empreses, principalment spin-offs, i també gestionant contractes i convenis amb institucions públiques i privades, juntament amb les patents, que són una part important de la nostra tasca de gestió i que ho ha de ser cada vegada més. L'OTRI treballa perquè la triple hèlix no s'aturi de rodar, dinamitzant les relacions entre la UIB, les empreses i les institucions per impulsar el desenvolupament econòmic i social. La Fundació és clau per fer aquesta transferència de manera correcta. El científic, avui dia, sobretot en biomedicina, té l'obligació de fer el que es diu investigació translacional, investigació que acabi a la clínica i en benefici del pacient. Ara bé, això pel científic, que és la seva obligació, no és problemàtic, és el que ha de fer. De totes formes, quan ja té una patent que podria arribar a una empresa, fer aquesta feina de transferència és molt complexa i, a més, no tenim ni capacitat, ni coneixements, ni temps. I, per tant, aquí l'OTRI de la Fundació és fonamental i la feina que fa és extraordinària. A més de la gestió de contractes de la mà de l'OTRI, s'han llançat productes al mercat i s'han creat empreses de base universitària que han deixat una forta empremta al teixit productiu del territori. També destaquen les càtedres i col·laboracions, exemples de complicitat entre l'acadèmia i l'empresa en matèria de recerca i innovació. Les càtedres d'universitat-empresa són la forma de relació entre universitat i empresa per excel·lència, perquè hi ha una empresa, normalment una gran empresa, que vol col·laborar, expressa la seva intenció de col·laborar a llarg termini amb la universitat. De totes maneres, a l'UIB també li interessa ser el departament d'I+D que no poden tenir la majoria de petites i mitjanes empreses que conformen més del 80 o 90% del teixit empresarial de la nostra comunitat autònoma. Per altra banda, una de les potes bàsiques de la FUEIP és la formació i l'organització d'esdeveniments. WeTalent ofereix formació avançada, adreçada a els recent titulats o persones que ja estan fent feina per actualitzar els seus coneixements, per seguir avançant en el mercat laboral i per adquirir noves competències. La qualitat i la necessitat dels estudis propis de la UIB s'ha demostrat any rere any en la superació d'importants fites, com la modernització de la Riera, l'augment del catàleg formatiu i l'oferiment de formació especialitzada per obrir la porta del futur. Los cursos de UIB Talent me han aportado sobre todo conocimiento, el placer de estudiar por estudiar y de transferir ese conocimiento a los espacios personales y profesionales. El Departament de Formació i Congressos ha treballat també en favor de l'intercanvi i la difusió de la ciència mitjançant congressos, jornades, seminaris i altres esdeveniments. Un quart de segle per a UIB Congrés, que ha estat sinònim d'èxit en favor de la difusió del coneixement. UIB Congrés és una peça clau per poder fer ciència. En realitat, els congressos, els esdeveniments científics,
són estrictament necessaris perquè els investigadors puguin dur a terme la seva feina, que és compartir coneixement entre ells. Un altre dels elements distintius de la Fundació és el foment de l'esport i la pràctica esportiva. Campus Esport és el centre esportiu de la universitat. És una forma diferent que té la universitat d'obrir-se a la societat. Qualsevol persona, sigui membre o no de la comunitat universitària, pot accedir al Campus Esport. Per nosaltres, Campus Esport és més que un centre esportiu. És un centre esportiu compromès. Compromès amb les persones, compromès amb la societat, compromès amb la sostenibilitat i compromès amb els valors que transmet l'esport. Des de 1999, a través de diverses ampliacions del centre i l'adquisició de nous compromisos en la societat, Campus Esport ha esdevingut centre esportiu multidisciplinar de referència. Com a usuari, Campus Esport m'ofereix una gran diversitat d'espais, d'instal·lacions i de serveis esportius en un entorn molt agradable, com és el campus de la Universitat de les Illes Balears, i amb un servei per part d'un personal que està en tot moment molt predisposat a donar un cop de mà i a respondre totes aquelles qüestions que com a usuaris poden plantejar. És un entorn per a la pràctica de l'esport privilegiat. Un entorn que vol comptar amb les persones i el medi ambient, que cerca la canalització dels valors esportius, la superació personal i l'amistat intergeneracional. Pel que fa a ocupabilitat, estudiants, empreses i professorat reconeixen el DOIP, un servei que esdevé connexió d'il·lusions i oportunitats pels universitaris amb ganes d'evolucionar. El DOIP és un servei fonamental de la UIB que se dirigeix per una banda als estudiants i els graduats de la nostra universitat i de qualsevol universitat del món, assessorant-los en el seu procés d'inserció laboral, i d'altra banda resolem les necessitats d'incorporació de talent de les empreses i entitats de la nostra societat. Des de la seva creació s'han gestionat milers d'ofertes de pràctiques en empreses que han suposat el primer esglaó en la vida professional de molts d'estudiants de la UIB. Fer pràctiques és important perquè marcarà l'inici de la nostra carrera professional, d'allò que hem après durant els nostres estudis i a més ens permet fer-ho amb l'acompanyament tant de l'empresa com de la FUEIP, que és que ens du de la mà durant aquest camí o durant aquest inici de camí. A més, des del 2005 s'han organitzat un total de 14 Job Days, que cada any han apropat entorn a un centenar d'empreses al campus universitari i moltes altres activitats en favor de l'orientació professional i el futur laboral. Tal és l'èxit del DOIP que el 2018 es signa un conveni amb el SOIP per organitzar un programa d'orientació professional. Aquest fet ha permès a la Fundació oferir els serveis del DOIP a través de les 4 Illes Balears. I com a element imprescindible del campus han de parar esment a la residència, un espai de convivència, aprenentatge i evolució personal al servei de milers d'estudiants d'arreu de les illes i del món. Vivir en la residencia de estudiantes del campus de Palma supone la comodidad de estar cerca de clase y tener las tareas domésticas realizadas sin tener que preocuparse de eso. Además, tiene un buen ambiente de estudio y todos los recuerdos y las amistades que pueden tener los residentes y que recordarán toda su vida. Formació, anècdotes i experiències vitals es recorden cada dia a les 97 habitacions que ofereix la residència des de 1993. L'etapa que vaig viure a la residència va ser immillorable. Va ser una etapa personal molt enriquidora perquè vaig conèixer molta de gent, vaig sortir del nucli familiar, que fins aleshores no havia sortit, i a més també l'accessibilitat que hi ha a la residència i el suport que vaig rebre de tot l'equip me va facilitar molt l'estada a la residència. Anim a tots els estudiants a viure aquesta experiència única. Durant els seus anys d'existència, la residència UIB ha vist créixer a milers d'universitaris. I no només això, també ha estat espai excepcional d'allotjament, com quan va acollir les brigades antiincendis que lluitaren contra els incendis de 2013. Ara encetam el nostre segon quart de segle amb il·lusions i projectes renovats, reivindicant el nostre paper dins la societat. En aquests 25 anys hem aconseguit consolidar la Fundació com una eina fonamental de connexió entre universitat i societat, amb un equip humà altament qualificat que prioritza la prestació de serveis amb uns alts nivells d'eficiència i qualitat. 25 anys d'història donen per molt. Objectius, evolució, reptes superats, vocació de servei, ganes de millorar i visió de futur. De cara al futur, la Fundació seguirà contribuint
el progrés d'universitaris, empreses i societat, connectant projectes amb oportunitats. Jo crec que el futur de la Fundació és tan important com ha estat el passat. Jo veig dues grans línies. Una és intentar una nova residència, perquè és una necessitat també social a nivell d'Illes Balears, i també la potenciació dels títols propis, que finalment serà la manera d'intentar fer aquesta formació, la reactivació de coneixements que necessitaran les empreses per intentar aquesta nova economia del coneixement.